al cap. Anem a començar. Falta una persona, però bueno, esperem que arribi i la puguem incorporar al debat. Bona tarda a tots. Benvinguts a la taula rodona Cooperació i Solidaritat. A motiu de les properes eleccions municipals, el dia 24 la coordinadora d'ONGs i altres moviments solidaris de Lleida ha convidat a totes les formacions que opten a formar part del proper consistori perquè posin damunt de la taula les seues propostes sobre cooperació. Un dels objectius de la coordinadora, tal li configura en els seus estatuts, és mantenir un diàleg constant amb les administracions per aconseguir les mesures polítiques, legislatives i administratives que garanteixin una solidaritat eficaç i una cooperació transformadora i transparent per poder dotar-nos d'unes estructures socialment més justes i igualitàries per a tothom. L'acostament de la política a la ciutadania és una pràctica democràtica essencial i plantejaments com el d'aquesta taula rodona contribueixen, sens dubte, a l'obligació que tenen els nostres representants de retre comptes a la societat. Bé, han acceptat la invitació de la coordinadora Òscar Guardiola, del Partit Popular, Cristina Simó, de Convergència i Unió, Gemma Casal, Crida per Lleida CUP, Sergi Talamonte, Comú de Lleida, el PEM mòdul no ha arribat encara, la següent persona és l'Àngeles Ribes, de Ciudadanos, Maria Rosa Vall, del Partit dels Socialistes de Catalunya, Josep Maria Baiget, d'Esquerra Republicana, Avancem Acord Municipal, i Cisco García, del Partit Comunista del Poble de Catalunya. A tots ells donar-los les gràcies per haver acceptat estar avui aquí. Abans de començar, us explicarem una mica les normes de funcionament del debat. El que és importantíssim i us demano gairebé de genolls és que us haureu d'ajustar al temps d'intervenció fixat, sou molta gent, i per facilitar el debat us demano, sisplau, que sigueu breus. Començarem amb una exposició de 2 minuts de cadascun dels membres de la taula perquè ens expliqueu les vostres propostes en cooperació i solidaritat. Tot i que hem de dir que en molts dels programes que hem consultat no es fa esment a aquest tema, l'ordre d'intervenció s'ha fixat per ordre de confirmació. És a dir, cada vegada que ha hagut una confirmació hem seguit aquest ordre. Utilitzarem aquest ordre per la primera vostra intervenció i canviarem l'ordre a la pregunta que us posarem. Després obrirem un únic torn de resposta a la primera pregunta per si algú vol matisar, algú vol respondre amb alguna al·lusió. Un minutet, ja veieu que les coses les anem escurçant, un minutet. I després, quan finalitzem aquesta ronda, s'obre un debat amb el públic. Podreu preguntar o amb alçada o utilitzar un dels papers que us han deixat a la cadira. Podeu escriure la vostra pregunta, li doneu a la Marta, que la teniu allà darrere, i ella la farà arribar a la taula. Això sí, ens heu d'indicar a qui dirigiu la vostra pregunta. Tant si la dirigiu a una, a dues persones, a tots, penseu que, bueno, que a tots, llavors les preguntes que hagueu de respondre tots haureu de ser encara més breus. Lo interessant seria que el debat sigui fluid. També es recolliran comentaris a través del hashtag CooperaLleida i bueno, aquest bloc preveiem que el tancarem al voltant de les 9 de la nit aproximadament i seguidament tots els membres de la taula tindran un minut per un compromís. Ens heu de verbalitzar un compromís concret en cooperació de les vostres formacions, pensant tant si arribeu al govern o si arribeu a l'oposició. Quin seria el vostre paper si governéssiu o si estiguéssiu a l'oposició? Bé, suposo que tothom ho ha entès. Comencem amb l'Òscar Guardiola, del Partit Popular. Tens 2 minuts. Hola, molt bon dia i bueno, molt, molt agraït a la coordinadora per aquesta invitació en la que exposarem molt breument les nostres propostes en cooperació que portem al nostre programa electoral. Nosaltres creiem que vivim en una societat solidària. Catalunya ha estat pionera en cooperació, des de l'Església a les organitzacions no governamentals. Hem reflexat que les persones han tingut un gran esperit humanitari. La crisi ha obligat a fer retallades i aquestes retallades també han arribat amb cooperació, però ara tornem a créixer. Certament creixem i aquest creixement ens farà que també podem incrementar aquestes ajudes.
perquè entenem que és una qüestió de dignitat, és una qüestió de justícia social, però també és una qüestió d'equilibri. Equilibri perquè mentre al nord estem a la, entre cometes, estat del benestar, al sud hi ha gent que passa necessitat. I mentre hi hagi aquestes diferències i aquest desequilibri, trobarem aquests moviments migratoris que venen del sud cap al nord. L'objectiu ha de ser recuperar l'esperit del 07, recuperar l'esperit dels objectius del mil·lenni. Però mentrestant, les administracions també tenen dificultats. Tenen certes dificultats perquè encara que creixem, no podem arribar als límits del 07. Llavors, hem de buscar mecenatge, hem de buscar ajuts a organitzacions supranacionals i sobretot des del Partit Popular proposem incrementar les ajudes a cooperació des dels nostres pressupostos amb un objectiu fonamental, arribar amb aquest 0% o al 1% que ens van comprometre a l'any 2008. Molt bé, moltes gràcies. Cristina, sí. de Convergència i Unió. Nosaltres, com a equip de Toni Postius, tenim quatre punts prioritaris. Un és, en tema de cooperació internacional, la coordinació amb totes les entitats que treballen amb el sector, perquè pensem que és de la seva mà que tenim que portar a terme aquestes polítiques. Un tema que també és prioritari és prioritzar les entitats que tinguin seu social a Lleida. És a dir, davant de les entitats doncs, que poden ser filials d'entitats d'àmbit estatal. Un altre tema, evidentment, la continuïtat amb els projectes endegats des de l'Ajuntament. Però, a part, nosaltres prioritzarem aquells projectes que es fixin en la continuïtat. Però, en aquest sentit, ens comprometem totalment a que hi hagi una transparència absoluta. És a dir, tots els projectes que nosaltres financem, les entitats tindran en tot moment molt clar quan se pagarà, com se pagarà, un calendari dels ajuts, el pagament dels ajuts. A part, sempre transparència absoluta en el sentit que qualsevol ajut que s'estigui otorgant tinguem molt clar quines entitats se financen, amb quins criteris, quin seguiment, fer seguiment dels projectes que s'estan finançant des de l'Ajuntament perquè el ciutadà, perquè les entitats tenim que tindre molt clar en què s'inverteixen els nostres diners. Un punt també molt important per nosaltres és no sol mantindre els ajuts que s'estan donant avui en dia en tema de cooperació internacional, sinó intentar-los incrementar amb els diners de temps anteriors. En quin sentit? Com se pot fer això? Racionalitzant la despesa. O sigui, avui en dia la vella política invertia en grans infraestructures, en grans projectes. Nosaltres tenim que prioritzar la despesa amb les coses que avui en dia afecten a la societat. Hi ha una crisi social, una crisi econòmica molt important. Potser no és necessari un museu de la ciència, un museu del clima, 400.000 euros que invertirem, que gastarem en aquest museu, i aquests diners se poden dedicar a el que realment importa, incrementar la cooperació en l'ajut, la cooperació internacional i la cooperació en l'ajut aquí a les nostres terres també. Moltes gràcies. Gràcies, Cristina. Gemma Casal, Crida per Lleida CUP. Bé, moltes gràcies a la coordinadora per endegar aquest debat. Volem aquest debat i volem postelectorals molts més, que jo crec que és molt important per la salut democràtica. Bé, nosaltres som un projecte que aglutina persones de l'esquerra social, independentista i transformadora, i en aquest, diguem, aquest és el marc en el que nosaltres hem proposat un programa en què anem incorporant diferents mesures de cooperació i solidaritat en tots els àmbits, des d'economia i justícia social, la igualtat en la diversitat, la participació ciutadana fonamental per totes aquelles persones, doncs, en aquest cas immigrades i arrelades a Lleida, que no poden participar, la democràcia directa, que és part fonamental també del que fa la coordinadora d'ONGs, medi ambient, urbanisme, reconeixement de les sobiranies i un llarg, etc. Bé, nosaltres sí hem apostat per posar doncs un punt, malgrat que comentem doncs, que la cooperació i la solidaritat és la que ha de moure el camí cap a un canvi de model econòmic i també un canvi de model polític, nosaltres proposem reubicar l'àrea de cooperació internacional dins la regidoria d'economia, perquè creiem que és fonamental apostar per aquest altre model de relacions econòmiques internacionals, perquè no podem viure des del món local pensant que les nostres accions no influeixen arreu de les comunitats amb les que tenim relacions, amb les que comerciem. Nosaltres proposem assumir un paper de denúncia d'aquestes desigualtats en absurd, no sol des de la difusió de projectes o de la consciència ciutadana, sinó també des de les decisions econòmiques de la paeria. 30 segons.
sumar-se a les xarxes existents de la societat civil que treballen i aposten per relacions internacionals democràtiques i oposar-nos doncs, a tots aquells mecanismes de segrest de la voluntat ciutadana en l'àmbit econòmic com pot ser el tractat del TIC. Bé, després, si voleu, parlem de com potenciar els projectes de desenvolupament o com entenem que la cooperació ha de ser cooperació real, cooperació en els dos sentits. No? I que problemes que patim, com l'acaparament de terres, la privatització de l'aigua, etc., hem d'apostar per projectes cooperatius en el sentit d'aprendre i diguem, impulsar també aquests projectes conjuntament. Gràcies, Gemma. Sergi? Bueno, a veure, entenem el tema de cooperació dins de l'àmbit d'un món interrelacionat, és a dir, fa molts anys que es parla d'aquest tema, molts dels que estem al Comú de Lleida hem sigut impulsors de moltes propostes en aquest sentit. I és necessari mantenir el tema de cooperació no per una qüestió de solidaritat, que també hi ha una qüestió de caritat amb la gent que pugui estar allí, sinó per una qüestió quasi d'egoisme, de supervivència planetària. O sigui, el que passa a la resta de països del món ens afecta directament, no només ho veiem amb fluxos migratoris, sinó que també ens afecta econòmicament, ens afecta des d'un punt de vista moral, ens afecta diàriament. No podem deixar de banda el fet de que nosaltres tinguem uns privilegis dels quals, històrics, dels quals hem estat gaudint, i oblidar que això ve d'un planeta en el qual tots hem de viure. La cooperació és com a eix central d'entenament del que es respecta als drets humans i respecte al món internacional en el qual hem de viure tots hem de viure la mateixa dignitat. Llavors, a partir d'aquí, la proposta que és el que tenim al programa. Nosaltres hem vist com s'ha anat reduint l'ajuda al desenvolupament que és el pressupost municipal, es va arribar a assolir un 1%, es parlava de 600.000 euros fa quasi 13 anys, avui en dia estem a penes 150.000. Mig minut. Vale. Pensem que és molt important recuperar un impuls en aquest sentit, perquè no és una qüestió de que l'Ajuntament de Lleida ho entengui com una despesa, sinó que és una inversió en el futur, és una inversió en un món millor en el qual Lleida també està internacional. És un esforç que pensem que s'ha de fer i després un cas de parlar una mica més de Lleida. Gràcies, Sergi. Bueno, aprofitem per saludar el PEM Mòdul, que és el representant d'Entesa per Lleida, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa i Moviment d'Esquerres. No has estat per les normes del debat que m'ha explicat, suposo que van arribar, i tens 2 minuts per parlar de cooperació. Molt bé, 2 minuts són pocs, però intentaré ajustar-me, si no em dius, calla ja, calla. Sí. Dir, en primer lloc, jo provinc d'un partit que sembla que no existeix, segons que soc, per exemple, avui no existim, però sí, existim, és un moviment d'esquerres, que és un moviment que ve del socialisme autogestionari. I el socialisme autogestionari diu que són les associacions de base les que han de formar, han de fer, han d'apretar perquè la societat funcioni. Sempre ho havien dit, els socialistes autogestionaris ho havien dit des de l'època de Tien Cabet, això, del segle XIX, de que això de la globalització havia d'arribar, però ha arribat d'una manera que no ens agradava, ha arribat per beure Coca-Cola, perquè ens explotin, i en canvi no per la solidaritat. Jo fa temps que ens anem amb aquesta història, recordo, ja començo a saber, que un dia quan era diputat arribo a Madrid i a Chamartín, hi havia un paio penjat en una torre, no? I em diu, n'hi ha un tio penjat aquí i tal. I dic, què? I, bueno, demanava simplement una cosa molt fàcil, que era que les administracions dediquessin el 0,7. Us recordeu, tot allò? Quasi ho aconseguim, però ja s'ha oblidat. Ja no. Ni 0,7 ni res de res. Jo avui aquí veig a molta gent que des de llavors em coneixeu i hem fet aquest debat. Ja m'ha passat, no? No. Hi ha altre que no havia vist mai. En qualsevol cas, nosaltres diem el 0,7 i més, perquè la globalització
no pot ser d'aquells que tenen la banca. La globalització ha de ser de les persones. I això comença pel municipi. I per tant farem l'ajut, donarem la importància i farem allò que la gent de Lleida decideixi. Gràcies. No el que decideixin les administracions. No. Gràcies, Pep. És el torn de Ángeles Ribes, de Ciudadanos. Muchas gracias a todos por estar aquí, gracias por invitarnos, por supuesto, y yo voy a decir cosas completamente contrarias a las que se han oído hasta ahora para variar y no faltar a mi costumbre de ir directa al grano y no hacer discursos huecos y de sentimientos bonitos que a todos nos gustan, pero que a la hora de la verdad son difíciles de ejecutar. Y antes he comentado que había partidos que no llevábamos materia en el programa, puntos específicos para la cooperación y el desarrollo, precisamente porque con la entrada de la nueva ley de la DERSAL, la ley de racionalización de las administraciones, sostenibilidad local, etc., al ayuntamiento no tiene las competencias en cooperación y desarrollo, y eso se ha de decir. Solamente las puede tener en el caso, en el caso de que sea delegado por bien la comunidad autónoma o bien por el Ministerio de Cooperación y Asuntos Exteriores. Con lo cual, evidentemente, ahora aquí podemos hacer ejercicios, es decir, vamos a dedicar el 0,7% o más, vamos a ser capaces de meterle miles de millones y tal, pero la realidad es que esto, los ayuntamientos no van a poder llevarlo a cabo. Y no van a poder llevarlo a cabo porque se tiene que enviar una memoria explicativa, se tiene que enviar un informe de sostenibilidad financiera y dudo mucho que tal y como están las finanzas del ayuntamiento en estos momentos se pueda hacer. Probablemente se nos dirá que sí, pero aquí hay que decir las cosas claras y a la cara. Y eso va a ser muy difícil que se produzca. Entonces, ¿dónde vamos a tener realmente esos puntos programáticos? Pues evidentemente en el programa de autonómicas o en el programa de generales, que es donde realmente se podrán solventar estas cosas. Dicho esto, que ya sé que a muchos les habrá sonado como un jarro de agua fría, evidentemente desde Ciudadanos sí que queremos apoyar la cooperación en desarrollo, por supuesto, pero lo haremos en el momento que pertoque, en el debate que pertoque, porque aquí se ha hablado de muchas cosas, entre ellas se ha hablado de cosas que pertocan a política social, que es diferente. Estamos hablando de cooperación y desarrollo, no de políticas sociales en el ayuntamiento. Muchas gracias. María Rosa Vall, endavant. Bé, bona tarda. Gràcies a la coordinadora per fer aquest debat. Em sembla que el 2011 també va fer un altre i crec que és una bona política de la coordinadora doncs, fer aquests debats. Jo discrepo bastant del que diu Ángeles Ribes en aquest aspecte, que també puc perdre la costum en aquest aspecte. Històricament el Partit Socialista ha sigut un partit que sempre ha recolzat la cooperació internacional. Nosaltres creiem en la internacionalització, en que la justícia social, la lluita per la igualtat ha esdevingut i és d'ella, ha de ser absolutament internacional, no solament aquí, sinó a la resta del món. Per tant, nosaltres continuarem treballant en cooperació internacional. Estic ubicada la cooperació internacional amb una regidoria pròpia, dependent d'una altra regidoria que és cooperació exterior, que també, de fet, la cooperació internacional no deixa de ser una cooperació exterior, però d'una altra manera. Però que sí que m'agradaria ressaltar, ja serà una mica marcada i la Maria Ángeles, és amb el reforç en les competències dels ajuntaments en cooperació internacional. Jo soc regidora de cooperació internacional des de l'any 2008, vam revalidar el 2011 i una de les reivindicacions de les ONGs de la coordinadora era fer un pla director. Ara que tenim un pla director, que va ser elaborat el 2013-2016, resulta que el 2014 des del govern de l'Estat ens aplica l'ARSAL i pràcticament ens mata. Però l'Ajuntament existeix i des del Fons Català, l'Ajuntament de Lleida és membre de la Junta Executiva del Fons Català, vam demanar un dictamen sobre les competències dels ajuntaments, en temes de cooperació internacional. Mig minut. I hi ha un dictamen en què informa favorablement sobre aquestes competències. Per tant, nosaltres el que sí que farem bàsicament és continuar treballant perquè les competències dels ajuntaments en cooperació internacional siguin pròpies i sobretot en la sensibilització, en l'educació per al desenvolupament, que és clau per continuar reivindicant tot el tema del 07. Moltes gràcies, Maria Rosa. Té la paraula Josep Maria Baiget. Endavant. Bona tarda. Mireu, jo faré un remix amb el que diu l'Àngeles i el que diu la resta de tertulians. Ho explico.
ara estem fent la campanya electoral i contactem el que en diuen en clau comercial la porta freda, no? Vota'ns, vota'ns... Pues... He tingut diversos disgustos perquè hi ha hagut ciutadans que m'han deixat el cor gelat. Jo et voto si fots els moros a fora. Jo et voto si els negres no sé què. I a mi això m'enerva, i sobretot perquè tots coneixeu la meva trajectòria de caire social. Un repte. Què proposem des d'Esquerra? No, que sempre els diners sempre van bé, sempre són importants, sempre són, van bé. És una estratègia de ciutat de polítiques d'inclusió. No de polítiques d'integració només, polítiques d'inclusió. Si els ciutadans de Lleida no poden mirar a la cara, als ulls, als nouvinguts que tenim aquí, la coordinadora d'ONGs, l'Ajuntament, estarem tots tensionats per quan nosaltres vulguem fer polítiques de cooperació amb aquests països. Tenim un electorat molt refractari amb això. Quan la gent està tensionada aquí, aquest nivell de solidaritat els costa. Uns pel credo, uns altres per l'egoisme de l'individu i uns tercers perquè tenen por a perdre el poc que tenen i es miren al mirall i diuen primer jo, després jo i tercer jo. Un repte, l'objecció fiscal. Jo no sé si aquí hi ha algun objector fiscal, jo sóc objector fiscal de fa diversos anys. Tensionar la població de Lleida i dir, escolta, podem treure milers d'euros si vosaltres a la vostra renda feu objecció fiscal i la traslladeu a les nostres ONGs de la ciutat. No hi perdeu res, perquè en aquests moments l'objecció fiscal té la sentència del Tribunal Superior de Catalunya on, com que no hi ha ànim de lucre, milers d'euros es poden revertir a projectes de cooperació. Tensionem els ciutadans. Gràcies, a vosaltres. Josep Maria. Sisko? Bé, el Partit Comunista del Poble de Catalunya denunciem el sistema capitalista que provoca guerres, injustícies socials, expoli de matèries primeres, i si no, analitzem l'origen i les conseqüències del colonialisme, del neocolonialisme, de la globalització, com li vulgueu dir. I a partir d'aquí comencem a reflexionar de quin tipus d'ONGs tenim. Són institucionalitzades i altres creen consciència internacionalista. Les institucionalitzades acaben sent còmplices de les agressions de la OTAN. I no parlem dels mitjans de comunicació, que també a vegades justifiquen. I sabem que els darrers països que s'han invaït, parlem d'Iraq, parlem de les dues guerres que va haver, parlem de Síria, parlem de Líbia, són països amb grans reserves petrolíferes. O les agressions de Venezuela, hi ha una companya que després parlarà del que està passant allà. I, evidentment, propostes concretes, sí, clar, nosaltres demanem la sortida de totes les estructures imperialistes, Unió Europea, OTAN, estem per l'objecció fiscal, evidentment, i estem pels agermanaments amb els països oprimits, lògicament. I cada un, doncs, entendrà quins són. Doncs Cuba, Sàhara, Venezuela, Síria, Líbia. I Colòmbia, nosaltres, doncs, estem pel procés de pau que s'està materialitzant a l'Havana. Aquest ajuntament també hauria de contribuir també, no? I bé, Israel. Cap lligam amb l'estat sionista feixista d'Israel. No volem més avions d'Israel aquí al Guaire. Tallem tot tipus de cooperació amb ells fins que no respectin els drets humans. D'acord? Gràcies. Gràcies a tu. Anem al següent bloc del debat. Posaré una pregunta als membres de la taula. Començareu a respondre amb l'ordre invers. Teniu també 2 minuts, ho sento, però hem de ser estrictes amb el temps. L'any 2011, en el marc dels anteriors comicis municipals, es va celebrar aquí mateix una taula rodona, de la qual en va sorgir el compromís municipal contra la pobresa, que estableix, entre d'altres, que l'Ajuntament mai baixarà de l'1% dels pressupostos en cooperació. Van signar-lo totes les formacions que estan avui aquí amb aquesta taula, a excepció del Comú, que no existia com a tal, i el Partit Comunista, perquè es va passar a signar aquest document a les formacions que llavors formaven part del Parlament de Catalunya.
A partir de dades facilitades pel mateix Ajuntament, l'any 2011 es va destinar a cooperació un 0,58% del pressupost executat. L'any 2012 un 0,42%, el 2013 un 0,32% i el 2014 un 0,20%. Cal recordar que 3 anys abans, al 2008, la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Lleida, integrada pel Partit Socialista de Catalunya, Convergència i Unió, PP, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, van aprovar una declaració conjunta on es deia textualment que la paeria es comprometia a continuar destinant a les polítiques d'acció social, solidaritat i cooperació un percentatge no inferior a l'1% del pressupost. El darrer any en què es va destinar aquest percentatge fou el 2006 amb un 1,03% i des de llavors no s'ha tornat a assolir mai aquest 1%. Dit això, la nostra pregunta per a vosaltres, més enllà de paraules i de promeses, és: quines estructures administratives preveieu per garantir una cooperació de qualitat des de l'Ajuntament de Lleida i quin percentatge del pressupost municipal destinaríeu a aquest concepte? Xisco? Bé, el tipus d'estructuració que ha de tenir la solidaritat entenem que s'ha de fer des de la base, des dels barris, des del poble treballador, perquè volem que sigui una solidaritat internacionalista. Nosaltres volem explicar molt bé, clarament, que si hi ha un 25% d'immigrants aquí, és que no, s'ha de dir, han estat expulsats, han estat expoliats. Llavors nosaltres, com volem un altre sistema, que és el socialisme, entenem que potser no serà necessari, lògicament, sempre el debat està si el 0,5, si el 1%, si en veritat els pressupostos aquests no haurien d'existir. Si quan estiguem en un sistema just, nosaltres entenem que és el socialisme, no tindrà que haver, no té que haver guerres imperialistes de saqueig. Llavors, nosaltres sí, hem de pensar l'1%, mentre tinguem el capitalisme, on dia l'1, el 2, el 3, però evidentment el que hi hagi un 1 o un 2% no soluciona els problemes, perquè seguirà ben la OTAN, seguirà ben agressions imperialistes, seguirà ben fam, mort. Llavors, vull dir, el nostre debat és si creiem sincerament que amb aquest sistema capitalista es pot aconseguir la pau. Nosaltres diem que no, perquè la història en remet. Parlem de la colonització espanyola, parlem de l'origen de la Primera Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial, Vietnam, etc, etc. Vull dir, anem amb això. Nosaltres no volem caritat, volem una solidaritat internacional. Moltes gràcies. Sí. Bé, des d'Esquerra, respecte a les estructures administratives, creiem que el tema de la regidoria té molt sentit, però com a estructures administratives el que creiem és que l'Ajuntament el que ha de fer és col·laborar amb la coordinadora d'ONGs per als projectes que es vulguin tirar endavant. I respecte del tema de l'aportació de les arques municipals, Esquerra planteja el 0,7 dels tributs municipals recaptats. Em sembla que hi ha respost. Hi ha moltes polítiques relacionades amb la migració que ja s'estan fent. Realment encara, evidentment, doncs, s'han de continuar fent. Nosaltres, amb el tema de l'1%, vam ser un dels partits signants d'aquest 1%. De fet, no és només transferència econòmica el que s'ha de fer en tema de codesenvolupament o en tema de desenvolupament de cooperació internacional. No és només una transferència econòmica. Jo crec que ha d'haver-hi molta sensibilització i molta educació per desenvolupament per aconseguir els objectius d'igualtat i d'igualtat d'oportunitats a tot el món. Crec que és important continuar treballant. Nosaltres continuarem treballant i apostant per col·laborar amb la coordinadora. Des de l'Ajuntament de Lleida col·laborem i tenim conveni amb coordinadora, tenim conveni amb UDL, tenim conveni amb algunes entitats per treballar agermanaments, a treballar de poble a poble, de ciutat a ciutat. Estem treballant amb totes les ONGs, però continuo insistint que l'1% és un objectiu, però que no és només transparència econòmica, sinó que fa falta molta educació pel desenvolupament per arribar a aconseguir aquest també 1%, perquè si la ciutadania està conscienciada, això també s'acaba aconseguint. Gràcies, Rosa. L'educació també val diners. Todo, absolutamente todo, vale dinero. Ángeles, adelante. Bueno,
A ver, insisto, creo que debemos de centrar el debate en lo que es la competencia y cooperación al desarrollo, porque aquí ahora mismo se está hablando de competencias que son de servicios sociales, que sí que es cierto que tampoco tiene la competencia garantizada el ayuntamiento, pero sí que la ejerce, y de momento hasta el 31 de diciembre, según la RSA, la seguirá ejerciendo. Y creo que es completamente diferente ese debate, que debería ser motivo de otra mesa completamente diferente de lo que vamos a hacer dentro de nuestra ciudad para la inclusión de las personas que han venido desde fuera, para que no se quede nadie sin unos servicios garantizados, para que todo el mundo tenga derecho a una educación, tenga derecho a agua, tenga derecho a otra serie de cosas. Y el otro debate es la cooperación internacional, que creo que es a lo que nos estamos dedicando hoy aquí. No, sí que es cierto que en el 2011 la mayoría de los que estábamos aquí firmamos ese compromiso, pero es que el marco jurídico ha cambiado y por tanto aventurar ahora una cantidad de un tanto por ciento yo creo que va a ser muy complicado. Desde el ayuntamiento, insisto. Otra cosa es después desde la comunidad autónoma o desde el gobierno de España, que ahí sí que se podría hablar. Pero hay que tener en cuenta que todas las coordinadoras en el momento que tengan que empezar a presentar proyectos se pueden encontrar con que el ayuntamiento tenga que derivarlo a la Generalitat de Cataluña, y a partir de ahí será un proceso farragoso, muy farragoso, de papeleo, y un proceso tremendo en cuanto a la consecución de dinero. Por lo tanto, yo creo que si algo debe de salir de esta mesa es, acabo enseguida, que las coordinadoras deben ponerse las pilas en el sentido de que ha cambiado ya el marco de juego, ha cambiado el marco jurídico y probablemente no sea el interlocutor apropiado el ayuntamiento, sino que sean otras administraciones. Pep, endavant. Gràcies. Intentaré seguir que les preguntes, però és difícil. A mi la paraula estructura em fa molta por, tot i que he estat durant quasi 30 anys professor d'estructura social. I el de, si afegim administrativa, em fa por del tot. Jo crec que l'administració ha d'ajudar en aquelles organitzacions que ja funcionen i funcionen bé. I n'hi ha que funcionen bé. I des de llei han fet coses fantàstiques. Segurament poquetes. Estic mirant a la mínim. No han fet res, sabeu? Sí. I el Sara? Sí. Esclar que han fet coses. I sabeu per què ha servit això? Perquè molta gent s'hagi pogut quedar a viure al Sara. Us hagi pogut quedar a viure a Sarajevo, o visqui a Skopje, a Catalonovo, en aquell camp que vam fundar gràcies a que l'administració no ens va ficar traves. Per tant, la millor estructura és la que no ens fiqui problemes a les ONGs que funcionen, que n'hi ha que no funcionen, però les ONGs que funcionen perquè el món sigui una mica més just. Quin percentatge? Aquell que calgui i que els ciutadans vulguem, coi! No fixem percentatges. El 0,7, quan el treballàvem amb el Pala, era un mínim mínimòrum, però el feien pensant que algun dia arribaríem al suficient com perquè avui no tinguéssim els problemes d'immigració. I a mi, francament, el que digui l'estat espanyol, doncs m'és bastant igual. M'és molt igual. Mig minut. M'és molt igual. La Generalitat la tria d'ell. L'estat espanyol, la seva història de cooperació és bastant lamentable des de l'any 1500 cap aquí. No solament no ha fet una història de cooperació, sinó que ha fet la història de l'espoli, del genocidi i del que no s'ha de fer. I fins i tot va prohibir als catalans que anéssim a Amèrica. El que passa és que van fer trampa i ho van fer a través de Cari. Però fins i tot ens van prohibir a Amèrica. Gràcies. Gràcies, Pep. Sergi? Bueno, intentaré contestar-te les preguntes ràpidament perquè m'agradaria fer una contestada també. Mira, el tema d'estructures que proposem, pensem que haurem de tenir la independència de la regidoria de cooperació per donar-li visibilitat, sobretot a la feina que s'està fent, i pensem que el que és el Consell Mixt de Cooperació i el Comitè d'Emergència hauria de tenir caràcter vinculant. I ja deixo aquí perquè penso que ja està prou ben dit i amb això n'hi ha prou. Perquè no pot ser un Consell Mixt de Cooperació en el que sigui un mer consell consultiu, perquè és la gent que sap de lo que s'està parlant i ha de tenir un caràcter vinculant i ha de ser vinculant per la gent que l'ajuda. Després, el tema de pressupost, ben partim d'una situació econòmica de l'Ajuntament absolutament desastrosa. S'ha de fer un
auditoria del deute per saber de quins números estem parlant, però amb els números dels quals nosaltres podem estructurar els pressupostos que tenim avui en dia amb el bon que hi ha, pensem que és factible dir que es pot augmentar un 0,1% de, partint del 0,2% per arribar com a mínim al 0,5% a partir de, dels propers 4 anys. Però ja és amb l'objectiu de cara al 0,7% i més. Perquè és el que diem, no és una qüestió de quants diners ens cal, és una qüestió de que estem vivint un món interrelacionat. Llavors, a partir d'aquí, el que digui l'Arsal, em sembla molt bé que el govern del PP vulgui fer tota una feina de tornar enrere de les polítiques de cooperació. A Lleida són pioners en canviar lleis de cooperació. A Lleida van aconseguir paralitzar la llei de cooperació que tiraven davant el Partit Popular el 1996, van fer tirar enrere el tema dels crèdits FAT, que permetia la venda d'armament com a ajuda al desenvolupament. I penso que en el tema de l'Arsal, evidentment, tornarem a fer feina i tornarem a tirar enrere. No és una qüestió del que digui la llei, és una qüestió del que la voluntat, el sentit comú i el que la gent està demanant a l'hora de canviar el món i fer les estructures de funcionament una mica més de tot. Mònica, gràcies. Gràcies. Bé, des de la Crida, jo primer volia començar a dir que el Sergi té tota la raó, les lleis que són injustes s'han de canviar, les normatives que no ens sentim còmodes i que no ens responen a les necessitats i a les demandes de la població, no és que es puguin canviar, és que tenim l'obligació de canviar-les. Llavors, jo us he dit que des de la Crida pensàvem que s'ha de reubicar la cooperació internacional dins la regidoria d'Economia, ara això de dotar-lo d'una estructura, i jo crec que hi ha una cosa que s'ha de garantir, que és que les organitzacions no governamentals, els moviments solidaris han de fer la seva feina de carrer, els necessitem fora i no dins de l'Ajuntament, perquè si no, doncs perdem qualitat democràtica i crec que s'ha de fer aquesta feina. Ara, això no treu que les inversions que faci l'Ajuntament han d'anar encaminades amb aquests projectes i amb aquesta gent que treballa doncs, els temes de cooperació d'una manera molt més pròxima i molt més encertada que els propis partits o els grups, diguem les institucions administratives moltes vegades. Nosaltres creiem que s'han de potenciar els projectes de desenvolupament que tinguin una orientació clarament transformadora. No tots són vàlids, o sigui, potser aquest no és el fòrum per dir-ho, però no tots els projectes són vàlids. Hem de pensar el que us deia abans de cooperació, de voler dir cooperació en aquests dos sentits i per tant totes aquelles accions que vagin encaminades o aquells projectes que es facin doncs, per la igualtat de gènere, per l'antimilitarisme, per recuperar les terres acaparades, per qualsevol cosa que signifiqui justícia social i transformadora, hem d'anar cap aquí. En canvi, l'Ajuntament sí que ha de potenciar i ho ha de dotar econòmicament doncs, accions i programes d'educació per al desenvolupament, i aquesta és la seva obligació. I els ha de fer dins i fora de la paeria. Els ha de fer en l'àmbit escolar, associatiu, cultural, comercial, però també els ha de fer dins de la paeria, doncs, sobretot per la lluita contra el racisme, el feixisme, la xenofòbia que hi ha dins de la pròpia administració, i també ho ha de fer de forma transversal, no només en una regidoria o en una àrea de cooperació. Moltes gràcies, Gemma. Bé, Cristina? En el tema estructural, evidentment, mantenim la regidoria de cooperació. Creiem que tenim un teixit associatiu molt, molt important. Ens hem de recolzar amb ell. El Consell de Cooperació no ha de ser un mer òrgan consultiu, té que ser vinculant, no s'han de reunir dos vegades a l'any, té que donar coordinació constant, perquè són la gent que realment coneix la feina, la problemàtica, i això ho hem de basar. Per nosaltres és molt important la transparència absoluta, on van els ajuts, com van els ajuts, i saber i poder gaudir de saber en què s'estan dedicant, quins projectes s'estan realitzant per poder aprendre tots una mica. I per una altra cosa molt important, i hem parlat abans, racionalització de la despesa. Sí que tenim un deute molt gran, però entren 156 milions d'euros cada any al pressupost de l'Ajuntament. Si prioritzem la despesa es pot fer molta, molta feina. El que he dit abans, grans infraestructures potser ara no són necessàries, més endavant ho seran, però busquem prioritat. Ara hi ha un problema social molt greu, hi ha una crisi econòmica molt forta aquí i al tercer món, i nosaltres la nostra responsabilitat és ajudar, és col·laborar, és participar i treballar. I treballar juntament amb les organitzacions no governamentals. Molt bé. Òscar, gràcies. Endavant.
Bueno, jo crec que l'objectiu no ha de ser solament d'aquesta administració, ha de ser de totes, l'objectiu d'arribar al 0,7 o més. El que passa és que sí que és veritat que hem tingut temps de crisi, 2008, 2009, 2010, 2011, 2013, ara tornem a la recuperació i aquesta recuperació és la que ens pot ajudar a que les administracions puguin recuperar aquest 0,7. El que passa és que no pot ser ara mateix aquest 0,7. Per això hem de buscar altres formes de participació, que deia abans, mecenatge, ajuts a organitzacions supranacionals i incrementar aquestes partides de cooperació en funció de l'increment dels ingressos de l'Ajuntament. En funció d'aquest increment que tingui l'Ajuntament, podrem incrementar aquestes ajudes. Fomentar la coordinació amb la coordinadora i restes d'administracions. I sobretot també l'especialització dels tècnics municipals. Coordinació, especialització i divulgació. Obrim un torn, un únic torn d'un minut per a cadascú de vosaltres, per si voleu afegir, matisar, respondre al·lusions, i després passarem a les preguntes del públic, si voleu anar donant-hi toms al cap i doncs endavant. Comencem amb l'Òscar. Sí, doncs, bueno, com hem parlat, el nostre objectiu sobretot és revitalitzar aquesta regidoria, buscar formes de participació amb altres administracions, coordinar i sobretot l'objectiu clau de les nostres propostes i del nostre model de cooperació és que des de l'Ajuntament sí que es pot fer, sí que podem col·laborar amb les coordinadores, sí que podem fer ajuts directes o indirectes i sobretot incrementar aquestes partides en funció dels increments que tinguin els ingressos del nostre Ajuntament. Gràcies. Vull afegir un tema, o sigui, penso que és molt important la coordinació entre totes les administracions, no sol amb les entitats, no sol amb les entitats del sector. Per què? Perquè on no arribi ara, en aquests moments que estem vivint avui en dia, on no arribi una administració, té que arribar una altra, on arribi l'Ajuntament, té que arribar la Diputació, té que arribar la Generalitat. El tema és el benestar de les persones, és la nostra finalitat com a administracions públiques, el benestar de les persones. No el me done, no me done, no m'arribe, sí, no, entre tots ho hem de poder fer. I on no arribi un, té que arribar l'altre, això és el fonamental. Hem d'anar coordinats, hem d'anar consolidats. Aquest és un tema, jo penso que és molt, molt, molt important per sortir d'aquesta situació que estem vivint avui en dia. Gràcies, Cristina. Gemma? Bé, des de la Crida ens sembla molt difícil separar les qüestions de cooperació internacional i de solidaritat, de qüestions de justícia social a casa nostra. De fet, no les volem separar perquè pensem que són fruit del mateix problema. No pensem que sigui una crisi puntual, sinó que és una crisi de model econòmic i de model polític que s'ha de superar i, per tant, anem a treballar també a casa i que moltes de les entitats que formen part de la coordinadora d'ONGs i altres moviments solidaris i altres que estan fora de la coordinadora estan treballant. Pensem que és important des d'elaborar un mapa de la pobresa a Lleida que no existeix. Ser més incisius a l'hora de no, per exemple, no participar en la contractació en origen, font de desigualtat i d'injustícia allà on treuen els treballadors o també font d'injustícia per la gent que està aquí esperant un contracte. S'ha de facilitar l'accés al Fons Local contra la Pobresa i l'Exclusió a totes les persones que no disposen d'ingressos suficients, a totes, sense exclusió. I d'on sortiran els diners? Doncs, a veure, a banda de les grans obres, que aquí hi ha molta responsabilitat, doncs primer hem de començar pensant en qüestions de si elaborem una renda bàsica d'on ha de sortir, en ampliar els ingressos de la tributació progressiva i sobretot en veure quin és aquell deute legítim i il·legítim, no només de la Junta, perdó, no només de la Generalitat, sinó també de l'Ajuntament. Gràcies. Sergi. Bueno, jo volia remarcar una mica el discurs que ha comentat la Gemma, vull dir, és important no destriar el que és l'ajuda al desenvolupament de lo que és l'ajuda, el desenvolupament social d'una societat en conjunt, perquè no estem plantejant interrelacionats, o sigui, no hem de parlar només de diners que van fora, sinó que és una repercussió a nivell planetari que ens té lligat. En el tema pressupostari sí que volia remarcar una cosa, però ara mateix estem parlant de 150.000 euros d'ajuda al desenvolupament per part de l'Ajuntament. Fa 4 dies va haver rescat una empresa multinacional que porta el tema dels autobusos i van gastar 800.000 euros per a pagar una vaga en plena campanya electoral. I hem de mirar quines són
quines són les prioritats per part de l'Ajuntament, sense parlar dels 4 milions i mig d'euros en despesa d'inversió en inversió en obra pública, perquè estem en campanya electoral, que l'any passat no existia. Vull dir, de diners n'hi ha, estan mal dirigits, estan mal invertits. Pensem que hi ha molt marge de maniobra, no puc ser quan ell és un dels municipals, perquè això és prioritària principal per a l'Ajuntament. Bé, gràcies. Només he dit dues coses. Jo sóc membre de 6 ONGs, ja no puc més. M'agradaria que tothom ho fes, m'agradaria que tothom fes el que acaba de fer la Rosa, que acaba de vindre de Senegal. M'agradaria que la gent fes això. I m'agradaria que no es barregés els problemes que tenim nosaltres amb el que hi diu allí. Organització no governamental pel desenvolupament. Són dues coses que estan interrelacionades, però no són el mateix. No és el mateix. No és el mateix el que està passant a Burkina Faso del que passa a la Mariola. No és el mateix. Són dues coses diferents. Lleida pot fer moltes coses, encara que siguin petitetes. Jo me vull penjar alguna medalla. Ah, que sí? A mi em van preguntar, però tu què fas? Què collons fas jugant-te la vida a Iugoslàvia en una guerra? I saps què vaig contestar? És que jo tinc fills. Però és que la gent de l'ex-Iugoslàvia també tenia de fills. I va ser una de les primeres a les que vaig col·laborar, que es diu Save the Children. I només tenia una prioritat. Rescatar nens. Fossin bosniacs, fossin serbis o fossin croates. És igual. Gràcies. Rescatar nens, rescatar futur. I aquest és el tema. Gràcies, Pep. Ángeles? Vamos a ver, las ONGs son las que conocen perfectamente los proyectos porque son las que están en el terreno, y eso son ustedes. Por lo tanto, ustedes saben perfectamente cuáles son sus necesidades y cuáles son sus necesidades de financiación. Pero lo que necesitan tener muy claro es quién va a ser el interlocutor que les va a facilitar esas necesidades de financiación. Y por tanto, aquí podemos hacer un ejercicio de demagogia y todo lo que queráis, pero Pep, es igual. Si está el Fons de Cooperació Catalana al desenvolupament, es igual. El tema es saber a quién dirigirse, cómo pedírselo y cuándo pedírselo. Y eso es lo que tenemos que dejar claro en esta reunión. A mí no me gusta la ARSAL, yo no la hice. Y probablemente si me tocara hacerla no la haría de esta forma. Pero la realidad es que está ahí. Y lo que no podemos hacer es confundir términos o decirles a todo el mundo que vamos a vivir en un mundo mejor en el que todos vamos a cooperar y todos vamos a ser mucho más solidarios simplemente por el hecho de desearlo, porque es que esto no funciona así. Entonces, ¿qué necesitan las ONGs? Necesitan un interlocutor que les pueda decir, vamos a facilitarles tal cantidad de dinero para tal proyecto. Y a partir de ahí son las propias ONGs las que tienen que decidir si esa financiación es suficiente y si ese proyecto es el adecuado. Muchas gracias. No voy a ser yo, van a ser ellos. María Ángeles, gracias. Rosa, endavant. Bé. Només dic que defenso evidentment la professionalitat de les tècniques de cooperació internacional, perquè són persones especialitzades. No hem fet cap ERE ni res de res com han fet a molts ajuntaments. Nosaltres hem mantingut durant aquests anys les tres persones dedicades a cooperació internacional. Crec que són persones valuoses i que estan fent molt bona feina des de l'Ajuntament de Lleida. Jo dir-vos que evidentment la SAL és una llei que ha complicat molt a tots els ajuntaments, però que la llei s'ha de complir, t'agradi o no t'agradi, vingui d'on vingui. I hi ha persones que responen amb els seus béns i amb tot de l'incompliment d'aquesta llei, i són els cossos interventors i secretaris dels ajuntaments. I després una altra cosa, a mi em fa molta gràcia que Convergència i Unió, que la CUP o que Esquerra Republicana defensin tot el tema de cooperació internacional dels ajuntaments quan podrien ells haver pressionat a la Generalitat de Catalunya de fer el decret de delegació de competències de cooperació internacional i es va morir i es va perdre dintre del Parlament de Catalunya. Per tant, quan moltes comunitats autònomes, siguin del PP o siguin del PSOE o el País Basc o Navarra, van fer aquest decret per protegir les competències municipals de cooperació internacional. Per tant, si us plau, mirem les coses a veure com ho fem i realment, si volen defensar la competència internacional dels ajuntaments, si us plau, que facin aquest decret. Josep Maria. Bé, jo em remetré a el que us he comentat abans. Estem parlant d'un triangle que són tres potes. La primera seria la transparència en la compra de béns. Des d'Esquerra Republicana plantegem
que l'Ajuntament s'adhereixi a la xarxa de compra pública, que és una manera d'utilitzar recursos i poder acabar donar compliment als compromisos de participació amb els projectes que puguin desenvolupar les ONGs. L'altre, que és com l'aire que respirem, que us he comentat aquesta anècdota de fer la campanya, que és una política de ciutat d'inclusió. És a dir, si els nostres ciutadans, si alguns dels nostres ciutadans no es poden mirar a la cara als nouvinguts, aquestes persones tensionaran molt a tots els partits que representin l'Ajuntament. I amb un polític, si saps que hi ha uns ciutadans que aquelles propostes no les veu de cap manera, quedarà molt tensionat i no tirarà endavant. Per tant, hi ha d'haver un projecte de ciutat per a fer les polítiques d'inclusió. Hi ha moltes bones pràctiques a Catalunya amb ajuntaments que han fet polítiques d'inclusió, que poden ser des de fer una trobada de receptes amb temes alimentaris, de la cosa més senzilla. Hi venen els del Magreb, i fan un cuscús, venen uns... La veritat és deixar de pertànyer a les estructures imperialistes com l'OTAN, la Unió Europea, que estan dissenyades per això, per genocidis, per expoli, i bé, s'ha de fer pedagogia als barris, explicar l'origen i conseqüències del colonialisme, des de l'origen de la humanitat, no? Sabem que a vegades se diu guerres de religió, guerres de no sé què, que són guerres d'espoli, petroli, etc. Aigua, etc. Llavors, doncs, reflexionem, i nosaltres no ho situem els dos, reflexionem en quin món vivim i si creieu sincerament que amb el capitalisme es pot mantenir la pau, si es pot mantenir la solidaritat entre els pobles. Nosaltres pensem que s'ha de crear un altre sistema, i nosaltres és apostar per això, per els socialistes. Perquè pensem que garanteix l'emancipació del poble treballador i dels pobles oprimits. Moltes gràcies a tots. Bé, ara obrirem un torn de preguntes entre vosaltres. Hi ha algú del públic que vulgui preguntar alguna cosa? Proves de dir-ho així fort si et senten, i si no et donarem el micro. Sí. Bueno, jo ja ho sabeu, ja ho ha dit el Pep, jo pertany a una ONG. Jo pertany a una ONG i estic d'acord en que les lleis s'han de complir i s'han d'aprovar, però per favor, jo no puc de cap manera sentir que mai depèn d'una llei i que les coses estan així i que ja no em facin ni cas. Jo vull un ajuntament que m'escolti, que escolti les meves necessitats. Sí que la nostra, o sigui, nosaltres sabem com estan les coses, però vosaltres també ho heu de saber. Ens heu d'escoltar i ens heu d'ajudar. Ens heu d'ajudar a lluitar i a canviar la llei aquesta. El que no puc acceptar és un ajuntament que d'entrada ja se negui i me digui que hi ha una llei i que ja no es pot fer res més. ¿Vale? Jo necessito un ajuntament que m'escolti, que entengui la cooperació i que per favor ens ajudi. Ens ajudi. Podria parlar també del món associacional, no em surt la paraula, perquè també és un altre tema. Sort ni tenim de la solidaritat de la gent, per investigació, per tot. Jo estic en dos o tres associacions i sort ni tenim de la solidaritat. I he de dir que Lleida és molt solidària, dono l'enhorabona a tothom que està aquí i, sisplau, fins ara hem tingut les ajudes que hem tingut, però no vull un ajuntament que es negui a escoltar-nos i a viure les nostres inquietuds. Sí, jo crec que té un moment. Fem una cosa. Demaneu la paraula als que voleu parlar. Sí. Intentarem que no... Mireu. Perdó. Sobre competencias en el ámbito municipal. Dictamen jurídico sobre la competencia de los municipios en materia de cooperación. Conclusiones. Las actividades en materia de cooperación al desarrollo que realicen los municipios deben entenderse que lo son en concepto de competencias propias de conformidad con la ley 23/1998. Por tanto, son competencias y continuarán siendo competencia municipal. Yo entiendo que continuará siendo, mientras a mí no me digan otra cosa, yo entiendo que continuará siendo competencia municipal. Por tanto, aquí lo dejo. Muy bien. Jo crec que l'Ajuntament de Lleida és un dels ajuntaments que escolta força a la ciutadania, jo saps molt bé, Rosa Mari. El que estàs dient és un dictamen. Els dictàmens del col·legi que el Fons Català de Cooperació va enviar al Col·legi Nacional de Catalunya de Secretaris i Interventors no és un dictamen vinculant. És un dictamen que molts ajuntaments, no tots, ens hi hem agafat
com així. Però bàsicament amb aquest dictamen per dir, ei, si hi ha algun problema podem anar al jutjat o podem anar a judicatura on sigui i podem defensar les nostres competències. Però aquest dictamen no és vinculant. L'únic que ens hagués pogut salvar i no ens hagués hagut amargat la regidoria vam estar tot el 2014 amb aquest tema de l'Arsal i com podíem fer entrar a cooperació internacional sense que ningú anés a la presó, era aquest decret de la Generalitat. I no es va fer. És a dir, sí que es va fer, però es va morir dintre del Parlament. Aquest és el que ens hagués salvat. Intenteu ser breus responent. Jo ja sé que esteu fent un esforç, però... El ayuntamiento le escuchará en la medida de que usted sea capaz de presionar mediante su voto y tenga dentro del ayuntamiento unos concejales que puedan hacer una serie de cosas u otras. Y el ayuntamiento dentro de sus competencias podrá presionar a otras administraciones para poder conseguir las cosas. Yo lo que me vengo a referir, vamos a ver, el decreto del que estamos hablando, la RSAL, el informe de la Abogacía del Estado, es muy clara. Las competencias en cooperación y desarrollo no son propias del ayuntamiento. ¿Pueden tenerlas? Sí, por delegación del Ministerio de Asuntos Exteriores o de la Generalitat de Cataluña, mediante el fondo. O sea, eso es indiferente siempre y cuando se cumplan unas normas que se tienen que pedir. A mí no me gustan, pero el sitio de cambiarlos no es desde el ayuntamiento, lamentablemente, ¿no? Esa ley no se puede cambiar desde el ayuntamiento, se tendrá que cambiar A, desde el Gobierno de España y B, desde la Generalitat. Y ahí es donde pueden ustedes presionar. Les recuerdo que hay elecciones dentro de nada de las dos cosas. Molt breu, primer. Estem parlant de cooperació internacional, no dels problemes de política social d'aquí, que si voleu ne parlem, perquè per això he estat a l'Escola de Treball Social de temps. Dic dues coses. Jo recordo, 1995 és Berenica, estava absolutament prohibit traure a ningú. Me vaig saltar les lleis, ho vaig saltar tot. Vam traure 300 anys, estan vius, són grans, i molts han estudiat i viuen bé a Europa. Ens vam saltar les lleis. Jo entenc, des que vam començar a mirar el tema, entenc que la sala és un intent de recentralització per, evidentment, acabar la descentralització sempre serveix per a mantenir una opacitat sobre les polítiques que estan fent de cooperació. Quan va haver tot el punt de cooperació a partir dels anys 90, el fet que hagués pogut cooperació municipal, cooperació de petits municipis, totes les ajudes a ONGs que venien descentralitzades per part inclús d'entitats, no només d'ajuntaments i de comunitats autònomes, va donar molt impuls a les ONGs, a ONGs locals, que han funcionat molt bé, inclús a ONGs supralocals. Entenc que l'Arsal no entra en vigor. No, el 31 de diciembre de 2015. Entra el 31 de diciembre de 2015. No, hay aspectos de la RSAL que serán completamente vinculantes a partir del 31 de diciembre de 2015, pero la ley está en vigor. Pero hay aspectos que conciernen a la cooperación. Pero este no, este está claro, el informe de abogacía del Estado es muy claro. Escoltem el Sergi, que cabi millor, no? Jo entenc com ell que hi ha aspectes que concerneixen al que és ajuda al desenvolupament directe per part d'ONGs que no han entrat en vigor. Vull dir, aquí diu que hi ha un dictamen de la Policia de l'Estat, no el conec, l'havíem d'estudiar, però per part de l'Ajuntament penso que s'ha de fer tota la pressió possible perquè això és dient. A més, parlant amb tothom, el que deia ella és que igualment tenim unes eleccions d'aquí 4 dies i això ho canvia. Claro. Sí, senyor. Gemma, molt breu. Intento ser breu. Jo us he dit abans que evidentment les lleis que són injustes s'han de canviar, els hem de canviar entre tots, i per això també he dit que jo mai no creiem des de la Crida que s'hagi de potenciar cap tipus d'institucionalització de les organitzacions i dels moviments solidaris, perquè els necessitem al carrer i ens necessitem tots al carrer per poder fer aquesta pressió. Llavors, sobre el que defensi o no defensi la CUP, doncs no ho sé exactament. Jo, com a Crida CUP, sí el que puc dir és que probablement no compartim ni la mateixa manera d'entendre la cooperació, i per això benvingudes totes les coordinadores d'ONGs, perquè des de l'administració no s'entén la cooperació de la mateixa manera,
i sobretot evitar aquest institucionalisme. I si s'entengués de la mateixa manera, no crec que la festa de la solidaritat es fes en l'espai més insolidari que hi ha a Lleida, que és la Llotja. Per tant, jo crec que hem de respectar bastant i escoltar. Si s'escoltés, la festa no s'hauria fet allà. Moltes gràcies, Gemma. Algú més del públic vol preguntar alguna cosa? Paquita? Bueno, jo pregunto, que aquí la pregunta ha sigut directa i la contesta indirecta. Jo el que vull saber és que tots els que esteu aquí sentats, que estem dient si la llei està en vigor, si la llei no està en vigor, si l'Ajuntament ho pot fer, si l'Ajuntament no ho pot fer, si vosaltres, tots vosaltres o alguns de vosaltres arribeu a la paeria, què penseu fer perquè aquesta llei no es pugui aplicar i es pugui fer cooperació des dels ajuntaments? Jo vull que em contesteu això. Què és el que voleu fer? No dient si està vigent, si no està vigent. Quina intenció teniu vosaltres d'ajudar a la cooperació internacional? Això és el que volem sentir les ONGs. Gràcies. Qui demana la paraula? Perquè m'he parlat abans. En aquest sentit, la veritat, no tinc coneixement d'aquest decret, però bueno, nosaltres, si entrem a la política municipal, evidentment lluitarem i bueno, si som del mateix partit, incidirem amb tota la nostra força perquè això es porti a terme, perquè evidentment des dels ajuntaments se té que poder fer política municipal en temes de cooperació. I recordarem al màxim i incidirem en els llocs com si no faci falta. Jo, molt breu, intentaré canviar les lleis, però que sé que no serà possible, el que farem serà passar de tot, que és el mateix que va fer Pasqual Maragall, venir el calde, anar a Sarajevo, anar ni un com vingui, i després que ens foti la bronca, però ho farem igual, ho farem igual, si ho demana la gent d'aquí. Mire, lo que se puede hacer desde el ayuntamiento, esta competencia se puede solicitar la delegación siempre que se cumplan dos condiciones. La primera, que no se ponga en riesgo la sostenibilidad financiera del conjunto. Leo textualmente, que no se ponga en riesgo la sostenibilidad financiera del conjunto de la hacienda municipal y no se incurra en un supuesto de ejecución simultánea del mismo servicio con otra administración pública. Por lo tanto, ¿qué se puede hacer? Evidentemente, si los partidos que tengan representación en el ayuntamiento se ponen todos de acuerdo y deciden solicitar esa delegación de competencias, se puede hacer. Por supuesto que se puede hacer. Pero llevará un proceso de tiempo. Tampoco voy a engañarles, ni muchísimo menos. Se puede conseguir, sí. Y segundo, es muy importante la parte que dice que no incurra en un supuesto de ejecución simultánea del mismo servicio público con otra administración pública. Porque ambos requisitos deben acreditarse o constatarse mediante la emisión de los informes vinculantes a que se refiere dicho precepto legal. Es decir, que va a ser un, perdón por la expresión, pifostio, tremendo. Tremendo. Entonces, ¿cuál sería la solución ideal en este caso? Primero, esta ley está aquí y se cumplirá. Es lo que se tiene que hacer. Pero se puede cambiar, por supuesto, y se puede derogar. De ustedes depende. A quien voten en el gobierno de España y a quien voten en el gobierno de la Generalitat se cambiará, sí o no. Mientras tanto, hombre, yo recomendaría que fueran ustedes a solicitar el dinero a otra administración, a la Generalitat de Cataluña, que sí que tiene las competencias. Bé, jo només he fet l'informatiu per les entitats i per els partits que no tenen aquesta informació. Dir-los que l'advocat des de l'advocació de l'Estat espanyol, des de la Federació Espanyola de Municipi, hi ha dos dictaments en contra de la competència de cooperació internacional dels ajuntaments i el Fons Català té un dictamen a favor de la cooperació internacional dels ajuntaments. Poden consultar perquè ho tenen tots penjat de la seva pròpia web. Dir que des de l'Ajuntament de Lleida, malgrat tot, continuem fent cooperació internacional i que continuem fent cooperació internacional i dir que el Partit Socialista de Catalunya va votar en contra de l'ARSAL i que si s'hagués presentat el decret de la Generalitat haguéssim votat a favor, evidentment, d'aquest decret de la Generalitat. I continuarem fent cooperació internacional. Bé, respecte d'una norma estatal, des d'Esquerra queda bastant clar que nosaltres estem en fase de desconnexió. És a dir, és un incompliment de llei i una voluntat de construir un nou estat. I a partir d'aquí interpel·lar, ho repeteixo, polítiques d'inclusió i llançar a la ciutadania el repte de l'objecció fiscal. Treure els diners del Ministeri de Defensa destinats a la construcció de l'armament i a tindre un exèrcit que el que vol, que al moment que els catalans prenguem la decisió, doncs ja sabeu per on van els trets. L'objecció fiscal és una eina troncal que interpel·la a cada ciutadà
que ho pugui fer en el moment de l'IRPF. I ara estem en fase de declaració de renda. Aquest és l'acte de rebel·lia individual que va directament a la iugular de l'Estat. I aquest, penso jo, que és el projecte més important que tenim en aquests moments amb la idea de la nova República Catalana. Gràcies. Bé, jo no vull repetir. Nosaltres volem un model de solidaritat internacionalista de tipus antiimperialista. Nosaltres estem recolzant un comitè antiimperialista, no? Podeu entrar en antiimperialistes WordPress, i allí es veu la filosofia nostra, no? Nosaltres no volem, ni no entrarem ara en aquest debat de competències, ajuntaments i generals, nosaltres volem estar fora de totes les estructures d'agressió als pobles. I penso que és la millor solidaritat, i explicar als barris, sobretot on que el racisme pues, està cada vegada pitjor, de que aquesta gent s'han expulsat, que si hi ha 7.000 o 10.000 romanesos aquí a Lleida és perquè en els últims 25 anys s'ha destruït el 80% de la indústria romanesa i que s'han beneficiat, algú s'ha beneficiat, no?, de la caiguda dels països de l'est, no? I bé, i després també hem de dir les coses al Marroc, per exemple, no? Si una dona pues, allò es queda embarassada, com expliquem el cas l'altre dia, va trucar al metge i diu, no, diu, jo ara he de dormir. I, bueno, i allí es va morir la dona, el crio, no? I aquestes coses passen, perquè, bueno, els països on jo no hem vist mai un metge. Parlem de Venezuela, gràcies a la solidaritat amb Cuba, pues, bueno, parlem de que gràcies al govern de Chávez, pues, bueno, van entrar les missions educatives i missions de salut, i bueno, algunes comunitats van veure un metge per primera vegada, no? Uns metges cubans. Solidaritat internacionalista va ser els brigadistes internacionals que van lluitar contra el feixisme aquí. També és un... I de Cuba també hem de dir, no? Es parla molt, mig milió d'internacionalistes en matèria de salut i d'educació, a 130 i pico països. Això no és notícia. No? Aquesta és la solidaritat que volem. D'un món millor, que és un món d'igualtat. I aquest món capitalista no permet la igualtat. És per l'explotació. Gràcies. Si hi ha alguna pregunta més... Una cosa para dejar más claro. La ley de racionalización no ha sido una ley creada para fastidiar a nadie ni para fastidiar a ninguna administración. La ley de racionalización ha sido creada para evitar, primero, duplicidades y para que, en el caso de que las administraciones locales asumieran cierto tipo de competencias, esas competencias tuvieran los fondos que tendrían que ir destinados por parte de otras administraciones, dígase Generalitat o dígase Estado. Sentado esto, si en el caso de que tenemos dos informes contradictorios, no sabemos ahora, no tenemos claro si podemos tener competencias o no las podemos tener. Evidentemente existe la vía de la delegación de competencias por parte del Estado, evidentemente, por parte del Estado, que en este caso es el gobierno del PP, o por parte de la Generalitat, que es el gobierno de Convergència y Unión, pero también sí que hay una cosa clara. A nadie se le va a meter en la cárcel porque la administración local continúa asumiendo competencias en cooperación. Aviam, som un seguit de persones, molta gent, que treballem amb entitats que no tenen la seu social a Lleida i que estem fent una gran feina per Lleida i que estem amb entitats amb les quals compartim projectes, objectius i creiem que de la forma, i a més som un grup social important, creiem, si no m'ha semblat sentir malament, que hi hauria una discriminació en aquesta qüestió. Has dit que es donaria prioritat a les entitats que són de Lleida, que tenen la seu social a Lleida. Simplement aclarir això. No és prioritització en el tema dels ajuts. Per què? Perquè vosaltres teniu seu social, doncs en àmbit estatal podeu tindre accés a altres tipus de subvencions de nivell estatal, cosa que entitats amb la seu social, amb la seu mare a la ciutat de Lleida, no. Estem parlant des del punt de vista d'administració municipal, com a municipal, com a de ciutat de Lleida, prioritzarem aquests ajuts amb aquestes entitats, perquè vosaltres podeu tindre accessos a moltes altres ajudes que les entitats... Evidentment, la tasca és bona, és important, per supost. Per supost, estic dient, dintre, no, això tens tota la raó del món, dintre dels ajuts prioritzarem aquestes entitats i evidentment intentarem arribar a tots. Per què? Perquè dels 150.000 euros intentarem duplicar tot el que sigui possible, el que hem parlat abans, racionalitzant la despesa. És el que té menys importància.
De tota manera, també tenim molt clara una cosa, o sigui, estudiar cas per cas, estudiar cada un dels projectes. Parlàvem dels projectes que tenen una continuïtat, que tenen una sinergia a la comunitat i que tenen un resultat. Transparència absoluta sempre amb com s'atorguen els ajuts, publicat, quines entitats, com s'han atorgat, quin desenvolupament té, perquè tothom pugui veure on es dediquen els diners, tant les entitats com els ciutadans. Per nosaltres això és prioritari, la transparència. Però no és discriminació en cap moment, en aquest sentit. Podríem discutir. És el problema de les competències. Però transparència des de cooperació internacional n'hi ha. Com que la pregunta anava dirigida a la Cristina, la respost la Cristina. Jo més que... Si vols una pregunta amb algú, perdoneu. Més que pregunta, com m'agradaria que respongués tothom i potser no és el moment, comentar que el tema de la banca ètica no s'ha parlat en cap moment i m'agradaria que algun de vosaltres quan arribés a la paeria pogués, o sigui, és un tema complicat, però poguéssim canviar doncs, això, on els ciutadans estem dipositant els diners. Vull dir que no és només els diners en si, sinó qui els té físicament i a qui donem cara i qui té les nostres, quin logo apareix a les nostres targetes de crèdit. Això no ho ha dit ningú, ho tingueu en compte, ho considereu i ho apliqueu i parlem de percentatges elevats. Voleu respondre tots o qui vol respondre? Sí, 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 clar. Només és una apreciació. La Rosa? Que tens raó, Vull dir, hi ha ajuntaments socialistes... Espera, Rosa. Passarem el micro, espera. Que tens raó, que hi ha ajuntaments socialistes doncs, que a més ho han fet i bueno, prenc nota i a més ho proposaré perquè a més la partida de cooperació internacional o alguna cosa doncs, estigui també amb relacionada o més enllà relacionada amb la banca ètica. Però alguna cosa hem de començar. Però bueno, mirarem perquè també hi ha temes bancaris amb les noves lleis de control doncs, que són importants i tot això doncs, també s'ha d'anar mirant i avaluant. Però l'ètica és legal, Sí, sí, però que és inclús fer difusió o sensibilització entre la ciutadania de la banca ètica, però com a ajuntaments, hi ha molts ajuntaments que estan col·laborant amb banca ètica i tenen raó. Bé, només una pincellada, agafo el compromís, és una molt bona idea, de veritat. Jo he mencionat abans la compra a través de la xarxa de compra pública d'Eterna, que seria l'altre feedback amb el diner dels impostos. Però aquesta me la proposo, de veritat. La banca ètica, un sistema capitalista de banca ètica una mica complicat. Nosaltres estem per la nacionalització de la banca i els sectors estratègics i que el poble treballador pues, sigui posseïdor dels mateixos. I que, lògicament, per això demanem nosaltres que els comitès de barri compleixin un paper com que sigui decisori no? a l'hora de l'aprovació dels pressupostos municipals. No? Però sí, bueno, hi ha també una altra cosa que és el petroli. El petroli, parlem-ne. El patró abans era l'or, ara és el petroli. L'origen de les guerres, no? Això s'ha d'explicar a la població, no? Que no són guerres de religió. I clar, és que nosaltres tornem aquest tema. Sincerament, pot haver un debat obert amb la ciutadania i dir les coses com són? I no, és que clar, estem aquí a la caritat, estem apagant focs o amb gasolina, i clar, per això a vegades parlar del paper a vegades subsidiari que poden tenir algunes ONGs amb certes intervencionalitats. Llavors podem parlar, és complicat, d'algunes intervencions de Iugoslàvia i ja dic de molts països. Per exemple, la Unió Europea, no penseu que tots els països estan igual. Per exemple, mira el tema de Romania, a Romania els hospitals es comparteix llit. Aquestes coses també les sapiguem. I allí es cobre 100 euros els jubilats. 200 euros un salari normal, els preus són igual que aquí. Llavors el tema de la immigració la volem aturar i s'agrava pitjor. Aquest sistema capitalista cada vegada repreta més, ha de ser cada vegada més criminal per mantenir-se. I per això necessita que la indústria d'armament i totes aquestes coses jo crec que s'hauria de centrar. Aquí el debat també. Algú vol respondre el tema de la banca ètica? No, jo simplement dic que nosaltres ho tenim al programa, exactament, no la teva formulació. Perdona, dius que no ho tenim? Que ho tenim exactament al programa amb la teva formulació. Ho tenim al programa perquè és un tema que és absolutament estudiat. Si treballem pels temes que treballem, ho hem de fer. El que passa és que jo volia fer una pregunta després, però jo volia preguntar. En qui li vols preguntar? No, al consell de la mesa. Pues no sé si serà possible, pregunta, perquè no. Encara queda l'últim torn de tancar, jo són les 9 menys 10. Jo volia fer la pregunta de quants membres de la mesa són membres associats d'una ONG internacional. Tres. De quin jo de tres. De tres. Continuem amb el Sergi i la Gemma i ho tanquem aquí i si algú vol dir si és membre o no membre que ho digui lliurement però haurem de tancar ja.
Bueno, amb el tema de la banca, partint de que l'Ajuntament de Lleida mou 141 milions d'euros amb un conveni amb la Caixa que va assignar fa 10 anys, sense que passés per cap control ni per cap comissió de ple municipal i tan sols per una junta de govern. Són diners que entren i surten de l'Ajuntament que està gestionant un banc que, bueno, que d'ètic té poc. I una mica, o sigui, partim d'aquesta base, aquesta és la base que tenim avui en dia a l'Ajuntament de Lleida. O sigui, tan sols hem fet una licitació pública per gestionar els diners que els bancs controlen dels diners de l'Ajuntament. Llavors, no només parlaríem de banca ètica, això també està passat a les propostes que hi ha, parlaríem també de comerç just, parlaríem de com s'ajuda des de l'Ajuntament i des de la capacitat de gestió que té l'Ajuntament a tirar endavant una situació d'un món més normal, més del que hauria de ser de funcionament. Bàsicament, el temps. Gemma, tanquem amb tu. Només seguint una mica el que diu el Sergi, no és només... Nosaltres incorporem el tema de la banca ètica, però no és només una qüestió de la banca ètica, que és evident que l'Ajuntament el que ha de revisar és amb quins consells assessors participa els seus paers o quina mena de despesa o allà on té targetes bancàries el propi Ajuntament. La voluntat de la gent a nivell individual, doncs ha de ser a nivell individual que decideixi la banca ètica. Una altra cosa és promocionar-la des de les entitats, etc. Però l'Ajuntament sí que té obligació de mirar allà on posa els nostres diners, els de totes, no? I en aquest cas, doncs, on els posa a nivell de banca i a quines grans empreses i multinacionals compra i s'abasteix en lloc de fer-ho a les empreses o a les cooperatives que hi ha en aquesta ciutat o en aquest territori. Ha demanat un moment, Ángeles, por favor, sisplau. Sí, el tema de la banca ètica, yo creo que ahí nos podríamos poner fácilmente todos de acuerdo, pero también es cierto que hay unos compromisos y que esos compromisos hay que vigilar muy bien cuándo los cumplimos y cuándo no, porque nos puede salir un pan como unas tortas. Pero en el tema de la banca ética, yo creo que aquí todos en la mesa podríamos llegar a acuerdos fácilmente. El tema de quién está en ONGs o no, a ver, yo estoy, pero no pienso decir ni cuál ni dónde, y creo que, francamente, poner en este brete a los miembros de la mesa no me parece ético. Lo siento muchísimo, ho sento molt. Anem fora de temps. Tenen un minut per fer... Yo tengo una pregunta concreta para la sociedad solidaria. Si hablaba de objetivos del milenio. Un momento. Organitzadors, considereu que hem d'entrar... Me diuen dos preguntes més, però després no sé, potser com que això ha obert tanta expectativa, no sé si a través del correu electrònic, a través de coses d'aquestes, si hi ha ciutadans o gent que esteu aquí que voleu preguntar, no sé si vosaltres esteu disposats a cartejar-vos i a contestar, no ho sé. Després si acaso parlem, però dos, a uno solo, o una sola, puedes? Mariola? Marisol, perdona. Dos a uno solo, una sola. Es que han hablado de objetivos del milenio. Creo que ha sido la segunda persona que ha intervenido. Bueno, o el primero. Y yo. Objetivos del milenio. Sí, quería preguntar. Hace tres semanas el Parlamento Europeo ha decidido reforzar las medidas contra lo que el crimen que ha ocurrido en el Mediterráneo. Sí. Esto es cooperación internacional enteramente. Entonces, sí. Tenemos el ejemplo del sistema de cooperación europeo por el cual estamos signados, están seguidos todos los partidos políticos en Cataluña y en España. Y pienso que son las mismas políticas que siguen andando, proyectos, presupuesto, pero no hay nada concreto. Entonces mi pregunta es si ustedes no creen que el cambio, una transición política de capitalismo a socialismo, soy venezolana y he vivido en carne propia 100 años de expoliación y luego la lucha de partidos políticos por la solidaridad, la lucha por la solidaridad y la cooperación internacional que se disputaban el poder y hasta 1999 con la llegada de la transición política de la socialdemocracia al socialismo
se llegó a una verdadera cooperación internacional dándole a los países petróleo a cambio de alimentos. Esa es una verdadera cooperación internacional. Mi pregunta concreta es si para ustedes hoy en día sus proyectos no está también un cambio de paradigma del sistema de divorciarse de estas instituciones, la troika, divorciarse de estas instituciones para poder realmente ofrecerle al pueblo, y es el pueblo y estas organizaciones que tienen la potestad, porque son ellos los que sufren la integración, son las comunidades autónomas que sufren la integración con los rumanos, con los árabes, con los africanos, esos pueblos expoliados son los que sufren aquí la integración, y es desde aquí que tienen que salir ellos, pero no es un problema de quién lo hace, es qué políticas diferentes ofrecen ustedes a todo lo que han repetido, que yo lo escuché en el Parlamento Europeo hace 2 semanas que hubo el día de puertas abiertas. ¿Qué diferencia ofrecen? He escuchado lo mismo y dicen, la Unión Europea, la base es la solidaridad. ¿Qué solidaridad? El capitalismo salvaje. Compiten entre ustedes, entre las economías. Y vengo de un país que era 87% analfabeta, no teníamos con qué comer. Y se ha logrado una solidaridad internacional con todos los países. Estados Unidos se le daba petróleo porque Obama no tenía recursos para darle a la gente pobre de el Bronx. Entonces, esta creo que más bien es una reflexión, ¿no? Pero, vamos a darles la palabra. ¿Quién quiere contestar? No, es solo sobre lo de los milenios, que están siguiendo los planes del milenio de desarrollo de la Unión Europea, pero es lo mismo. De acuerdo, ahora, se lo preguntas a todos, se lo preguntas a alguien en concreto, perdóname. Yo empecé de la primera... Bueno, bien, pues va a contestar él y vamos a pasar a la última los pregunta. Los objetivos del milenio no vienen de la Unión Europea, los objetivos del milenio vienen de la Organización de Naciones Unidas. Son los objetivos de 2000-2015 que evidentemente no se ha logrado quizás por una coyuntura económica que ha sido desfavorable, y por eso ahora se están planteando nuevos objetivos de los objetivos del milenio. Pero también te querría preguntar una cosa, sí que no te voy a discutir que Venezuela haya fomentado la cooperación internacional, pero también te pregunto, ¿en qué situación está Venezuela ahora? En los medios está muy mal, pero estamos bien. Está muy bien, las colas que hay, que están en los medios, claro, son inventadas. Porque guerra económica. Guerra económica. Creo que este es un debate muy complejo, creo que falta mucha información sobre este tema a los que vivimos aquí, vamos a dejarlo. La Unión Europea secunda las políticas de la ONU, pero Europa secunda las políticas fascistas de Estados Unidos. Vamos a dejarlo. Contesta un momento, Sergi. Yo quería hacer una pequeña puntualización. Has comentado antes que hace 2 semanas la Unión Europea reforzó las ayudas para luchar contra la inmigración en el Mediterráneo. ¿Las ayudas? Y contra las TRAT, o sea, sí, el dinero que destina a barcos para evitar los naufragios, y etcétera. Quería hacer una puntualización. La Unión Europea aumentó esas ayudas y las convirtió en 9 millones de euros. Los autobuses de Lleida nos cuestan 6 millones de euros al año. Para que veamos dónde estamos hablando. La ayuda de la Unión Europea entera son 9 millones de euros para lo que entiendo, que se entiende por ayuda, ¿eh? Porque yo entiendo que nos ayuda. Pero en el sentido de dónde estamos priorizando, incidiendo en las problemáticas reales que hay en el mundo. Y además que en el Mediterráneo, digamos, y en el Yo només dic una cosa molt breu. Hay una proposta de resolució d'Ernest Maragall sobre el crim en el Mediterrani. Me gustaría que leyera, si no, yo le mando el correo, porque va a la dirección que usted expresa. Diciendo que está bien, tenemos que terminar con los asesinatos en nuestra mano. Dice exactament això, resolució. Gràcies. Deixem aquí. Volies fer algun comentari, però un comentari, no una pregunta. No, és cert que es parla molt de Venezuela i clar, segurament s'ha de Parlament, perquè així no haurem de parlar dels paradisos presidits per Enrique Peña Nieto i Juan Manuel Santos. Perquè s'ha de parlar més de Nicolás Maduro, no fos que haguéssim de parlar de Mèxic i del seu paradís. Moltes gràcies. Colòmbia, no? Que és el millor del món. Gràcies. La última pregunta, de veritat, Roger. Una pregunta molt concreta i m'agradaria que la contestessin el PP, Convergència i Esquerra. Bueno, abans puntualitzar que jo pertanyo només a una ONG i la feina que em dona, jo és que em pertanyia a 4 o 5 o 6. No, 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 no,
La coordinadora s'està intentant treballar per presentar una moció de censura del Moïse Saharaui que es diu Hassanàlia i està demanant l'asil polític. Si m'heu de contestar que les lleis no, perquè Sàhara no és un país i tal, estalvieu-vos-ho, perquè això no ho sé, però hi ha molts ajuntaments arreu d'Espanya que sí que han aprovat aquesta moció. Per tant, suposo que el polític, a part de mi de lleis, és persona i com a persona també té una opinió. Llavors, s'està treballant per poder presentar aquesta moció a l'Ajuntament de Lleida i m'agradaria saber del PP, de Convergència i d'Esquerra, quan això s'arribi a presentar, quina serà la vostra postura, si us podeu mullar o no. O podries explicar més, una mica més? Sí, bueno, Hassanàlia és un noi saharaui, està demanant l'asil polític aquí perquè està condemnat a cadena perpètua al Marroc, que és el país que va ocupar el Sàhara, i llavors té un ordre d'expulsió i s'estan fent mocions de censura, s'han fet moltes manifestacions. Sí, ell està vivint a Espanya. Llavors, hi ha molts ajuntaments, llavors, o sigui, la pregunta concretament era, s'està treballant per presentar a l'Ajuntament de Lleida. Te contestaré molt breument. Nosaltres ens ocupem de temes de Lleida. Sí que és veritat que hi ha hagut vegades que tenim mocions que tenen una afectació a Lleida i a l'exterior, i per tant també entrem a valorar-les. Aquesta en concret, jo et prometo que no te puc contestar ara perquè és que no tinc arguments necessaris perquè no sé el que ha passat. Ara, jo també te puc assegurar que si és valorable i aquesta persona compleix els requisits per obtenir aquest asil... No els compleix perquè ell no pertany a un país reconegut. Pertany a dret a llei com a requisit. Per això deia abans que si m'havia de contestar que a dret a llei no, estalviem-ho, perquè això ja m'ho sé jo. Jo deia que hi ha molts ajuntaments que sí que l'han aprovat i la llei és la mateixa. Quan m'arribi la moció, me la tindré molt carinyo i de veritat. No, ho tinc en compte, de veritat. I intentarem, escolta, donar una resposta. En aquest sentit, a veure, en política d'immigració l'àmbit municipal no té competència, però de títol personal, i penso que també parlo amb el nom del nostre grup, igual que ha dit l'Òscar, estudiarem, però penso que el recolzament pot ser total. Que el recolzament pot ser total. Pot ser total. Exacte. Per principi, com a persona, un exiliat polític ha de tindre tot el recolzament de qualsevol partit que es digui democràtic i que vulgui viure en un estat de dret. Això, per principi. A partir d'aquí, si això és demostrable, jo crec que Esquerra no és que pugui, és que té l'obligació per la primera exposició que m'acabo de fer. Jo, si em perdoneu, com que actualment al consistori municipal també hi ha un altre grup que ens governi i no conec la postura del Partit dels Socialistes de Catalunya, si em permets, com a moderadora, també m'agradaria saber què passaria si es presentés aquesta moció que votaria el Partit dels Socialistes. Pensava que la moderadora sí que ho sabia, però bueno, ja que la gent no ho sap, doncs ja us explico. El Roger, com a representant de l'entitat Sàhara Ponent, es va fer arribar la moció aquesta d'aquesta persona i llavors li vam dir que, bueno, que tot això s'havia de negociar ampliant la moció amb la causa saharaui i mirant exactament, més concretament, doncs la petició d'aquest noi. Espanya és un dels països que dona molt poc l'estatut de refugiat polític a les persones. Molt pocs, en dona poquíssims. I és un dels casos que podria entrar dintre d'aquest estatut de refugiat polític. Crec que s'ha de continuar treballant en aquest tema. I bueno, ara en aquest mateix moment no podem fer absolutament res, és una assignatura pendent que té el proper consistori, evidentment. D'acord? Però ja saps que nosaltres amb la causa saharaui tens el nostre recolzament incondicional i que a nivell de Parlament doncs també tenim. Moltes gràcies, regidora. Bueno, acabem, ara sí, eh? Acabem. Òscar. Vinga, no, és que estava mirant-lo d'aquest noi. El micròfon li passem a l'Òscar. No, sí, ara parlem. Bé, per acabar, ja com us he comentat abans, volem que verbalitzeu un compromís concret amb l'àmbit de la cooperació i la solidaritat, el que vulgueu, si és possible, amb una frase, millor que amb dos. Vale. Compromís del Partit Popular. Principis de cooperació: humanitat, imparcialitat i neutralitat. Incrementar el pressupost de cooperació en funció de l'increment dels ingressos que tinguem a l'Ajuntament de Lleida. Objectiu, evidentment, arribar al 0,7 o l'1%.
artístic. En el nostre cas és prioritari la transparència absoluta, o sigui, que hi hagi... La transparència absoluta, que hi hagi, que tothom sàpiga on van els nostres diners, racionalitzar. Això ja està cansat. Racionalitzar la despesa, si racionalitzem... Si racionalitzem la despesa, es pot treure diners de molts llocs que es poden dedicar a la, als temes socials i a la cooperació internacional. Abans, amb petits exemples, ho han pogut dir. O sigui, deixem la política antiga, la política de les infraestructures, dediquem al tema prioritari avui en dia, que és el tema social, i per això lluitarem. Gemma. Bé, des de la Crida us convidem a que mireu el nostre programa, que el teniu penjat i accessible per a tots, i veureu que hi ha moltes propostes. Però si en demaneu un compromís concret, doncs en aquest moment l'he demanat jo a l'Assemblea de la Crida, que està reunida en aquests moments, i em responen que es comprometen a entrar a totes les mocions d'ONGs al ple i a aportar-los-hi tota la informació interna de la paeria a les pròpies ONGs. O sigui, ser un canal de la veu de les ONGs i els moviments solidaris cap a la paeria. Sergi. Ha sigut ell. Sergi, ens has deixat sort. No, he sigut jo. Compromís. Consell mixt vinculant, pensem, sobretot. Hi ha d'haver veu de per part de les ONGs, que són qui saben de què va, que sigui vinculant dins del funcionament de la paeria. Entendre l'ajuda al desenvolupament no com una caritat ni com un gasto, sinó com una necessitat en la situació en el món en què vivim. Suposo que amb aquestes dues englobaria una mica totes les idees de les que estem parlant. Estem parlant de que sigui la gent la que prengui les decisions i no els governants. Estem parlant de que el món ha de ser un i només Lleida ha tingut una funció de governants. Però un moment, sense cooperació internacional no hi ha cooperació local, sense cooperació local no hi ha cooperació internacional. Són dues coses exactament iguals, és un camí d'anada i tornada. Per tant, des de l'administració, suporten aquells que fan les coses i les fan ben fetes, coordinació d'aquells que les fan ben fetes, no tothom les fan ben fetes, i especialment direcció cap a entendre què és el que realment ens pot treure a tots en aquesta globalització de problemes que al final són de cadascú. No hi ha cooperació local sense cooperació internacional, no és possible la cooperació internacional sense la solidaritat local. Però barrejar les dues coses és perillós. Pues de Ciudadanos el compromiso será escuchar a todas las entidades que presenten un proyecto adecuado y ayudarles a canalizar ese proyecto por las vías que sean las adecuadas. Más allá de eso, creo que cualquier otro compromiso son palabras vacías que quedan muy bonitas pero que realmente no funcionan. Nosaltres tenim quatre coses. L'àrea de cooperació internacional continuarà dintre l'àrea de polítiques socials, que evidentment és una àrea important i mai hem portat diners per l'àrea de polítiques socials de l'Ajuntament de Lleida. La segona serà sensibilització. Sensibilització vol dir educació per desenvolupament. Educació, educació, educació. Crec que és absolutament bàsic. La tercera és codesenvolupament. Aquí participen, molts ho sabeu de vosaltres aquí, les persones migrades. I després la col·laboració amb les entitats, amb les ONGs, la coordinadora evidentment i la Universitat de Lleida, l'Oficina de Cooperació de la Universitat de Lleida. Bé, des d'Esquerra i sense allargar més gens, hi ha el tema de la transparència, i això ho interpel·lem amb la inclusió a l'Ajuntament, a la xarxa de la compra pública ètica. Agafo el repte de l'altra companya amb el tema de la banca ètica, que realment és molt interessant, i més quan tenim un ajuntament altament endeutat, per tant estem parlant de molts milions, estem parlant de 200 milions d'euros que es podrien reconduir, renegociar i estar en banca ètica. Això seria una injecció de diner a la banca ètica molt potent, i sobretot quan paguem 9.000 euros diaris d'interessos. Interpel·lar el ciutadà perquè faci objecció fiscal, amb aquest projecte de desconnexió amb l'Estat, creiem que és bàsic. Només que el 10% dels ciutadans fes una objecció fiscal, tindríem més de 100.000 euros que podrien retornar a les ONGs o podrien anar destinats a les ONGs.
i un pacte de ciutat perquè hi hagi un projecte de política d'inclusió. No pot ser que la gent que els hi manquen recursos aquí, ciutadans d'aquí, nouvinguts i gent d'aquí, tinguin recel dels nouvinguts que estan en una situació molt més precària, per credo, per color i per cultura. L'Ajuntament ha de ser el líder que anul·li tota aquesta xenofòbia i que faci polítiques d'inclusió. Si no ho fem des de l'Ajuntament, com s'ha aconseguit amb el tema de la violència de gènere, que ara cap partit es qüestione que si una persona, una dona, és insultada o que sigui, tothom s'hi tiri a sobre, en política d'inclusió la ciutat ha de ser exemplar en aquest tema. Gràcies. Bé, agermanament amb els pobles oprimits, lluitem per una societat, per un món de persones lliures i iguals, amb el capitalisme, amb l'imperialisme no és possible, apostem pel socialisme, que garantís l'emancipació dels pobles oprimits. Gràcies a tots. Abans d'acabar, volia dir-vos quatre coses. Un proverbi africà diu que tot el que fas per a mi però sense mi, ho fas contra mi. La solidaritat amb els pobles del sud no hauria de passar per voler i encara menys per imposar canvis en base únicament a les doctrines d'Occident. Hauria de centrar-se en deixar-los triar, en deixar-los ser protagonistes del canvi que volen i a canviar entre tots, entre ells i nosaltres, les relacions injustes del nord i del sud. Un altre món, diu l'antropòleg Gustau Guérin, no només és possible, sinó que és inevitable. Esperem que mentre un altre món arriba, aquest món on vivim, no acabi amb els altres mons que conviuen amb nosaltres, amb l'Àfrica o amb la resta del nostre planeta. Bona nit i gràcies a tots. Oh.